Sí, jo crec que cada temporada passa el mateix, no? No diré els anys que tinc, però des de que, perquè ja sóc gran, però des de que jugo al futbol o vaig jugar a futbol professional i ara entrenant l'últim mes és això. I a vegades els jugadors, els entrenadors són els que més al marge estan. Per tant, passa palabra, que diríem. No té cap sentit parlar d'això. Tenint el cap ben fred, les cames ben calentes per córrer, per anar-hi, per lluitar, i el cap ben fred per prendre decisions correctes dintre del terreny de joc, no? Intentar contrarrestar aquesta ansietat i aquest ímpetu més amb el cor que amb el cap, segurament per part de l'Alcorcón, tenir-lo nosaltres, pensar amb el cap, perquè per això el tenim a dalt, el més amunt possible, i el tenim protegit. Per tant, intentar pensar, però amb les cames ben calentes, per córrer i aguantar el que faci falta. Jo em sembla que sóc l'únic que dic la veritat en aquestes coses. Bueno, de moment no, jo crec que s'ha de donar temps als clubs perquè pensin en les millors opcions que puguin triar, no? I són molts entrenadors, hi ha molts entrenadors que volen entrenar, pocs clubs en els quals es puguin anar a entrenar, diguem, a primera i a segona divisió, i per tant, doncs, bueno, s'haurà de tenir paciència. No, sabem el que ens trobarem, perquè ho hem viscut no l'any passat allà, sinó en altres partits que s'hagin pogut di disputar, i el que no ho hagi fet en aquest club ho haurà fet en un altre, vull dir que hem d'anar preparat per tots. Sí que l'any passat va ser un bon partit per la nostra part, crec que recordo una ocasió claríssima de Fran Piera amb el 0-0, i després ells al minut 83 ens van fer un gol en potser amb l'ocasió menys clara, no? No és que vulgui que sigui un partit igual, però sí m'espero, doncs, un equip que ho dongui tot per aspirar a un playoff, i l'altre també que ho dongui tot per acabar amb un regust bo. No, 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 ojalà la tinguéssim nosaltres aquesta pressió per aconseguir un premi. És diferent la pressió per aconseguir un premi de playoff que la pressió per aconseguir o sortir d'una zona de descens. Potser sí que en aquest cas podíem jugar amb aquesta pressió, però amb la pressió, amb el premi que tenen, amb l'alegria, amb la intensitat, amb la gent, al contrari, no els afectarà per res, crec jo, eh? Sí, en Fernando tampoc pot estar, que és un home, bueno, haurem de reinventar amb els que siguem, amb els que puguin estar, ja no et dic al 100%, perquè al 100% és molt difícil que arribin els jugadors a les alçades de temporada i més que res els que anem, sí, haurem de, bueno, d'agrupar si més si cap gent al mig del camp per ajudar precisament aquests homes que puguin jugar en aquella posició que és una mica inespecífica per ells, no? No tenim l'especialista en Juanjo, de fet, a la plantilla només després de la marxa d'Héctor Simón teníem l'especialista que era Juanjo, i sempre em diu que anava readaptant quan ell no ha estat al camp. No ho sé, a la convocatòria venen tres, per tant és probable que puguin jugar o no, depèn de com vagi el partit, depèn de com vegi el funcionament, el desenvolupament dels 90 minuts. Sí, a veure, ells sortiran com és normal, com ho han fet sempre, a casa seva, que és intentar fer el gol el més abans possible. Sí que és cert que l'Alcorcón, estadísticament, també el seu camp, els últims minuts és quan ha fet gols, el Mini també. Per tant, hem d'estar preparats per tot, defensar-nos bé, intentar sortir quan puguem, quan ens deixin, intentar anar a fer un gol, intentar anar a guanyar el partit amb les armes que tinguem, amb els jugadors que tinguem, i sobretot amb la voluntat de fer-ho, de voler fer-ho. Després poder, ja veurem. Home, el president de la Lliga de Futbol Professional diu, no? Ell diu que estarà sobre el tema, que investigarà, que posarà agents de policia si fa falta, que punxarà telèfons, que ho investigarà. Evidentment que crec que s'ha de fer alguna cosa, i qui millor que el president de la Lliga de Futbol que ho digui que ho farà. Veurem. No ho sé, si ha fet alguna cosa incorrecta i l'han enganxat, normalment, si agafes un boni en una pastaleria i t'enganxen, o et foten un clatellot o te'l fan pagar. Per tant, no sé, no sóc jo, no sé si ho ha fet correcte o incorrecte, però si han dictaminat que no ha sigut correcte, no sé quina és la conseqüència, baixar, doncs baixar. Multa econòmica, no sé. Tu què creus? Tu què creus? Per voler, m'agradaria entrenar al millor club del món, però sé que és molt difícil. Per tant, no sé, esperarem a aconteixements. El que sí que vull dir és que jo mai us he mentit. Han sortit molts rumors, inclús de gent de dintre del club, que deia que ho tenia fet amb un equip o un altre. És totalment mentida. S'enganxa abans amb un mentider que un coix. No he rebut cap oferta. Sí que és cert que els equips i la gent parlen molt bé de mi, que tal qual, però ningú ha presentat en un moment cap oferta. No he deixat el Sabadell perquè tenia un altre club, i aquí s'ha demostrat. Per tant, el que hagi dit que vaig aquí i vaig allà, de moment que s'ho mengin patates. Sí, Sabadell. Per tant, és una segona. Cada any són més complicades la segona divisió perquè augmenta el nivell, sobretot dels jugadors, perquè hi ha
evidentment els descensos no sempre són els mateixos, es van renovant, i equips com el Mallorca, com el Saragossa, el Mallorca feia 16 anys que no estava a segona divisió i voldrà pujar el abans possible. És diferent d'un equip que pugi i baixi i ja està com acostumat, com ho feia antigament fa 10 anys el Numancia, que estava una primera, una segona, una... no, no. Ara els equips que baixen, excepció del Depor també aquest any, són equips que diuen hem d'estar un any aquí i no podem, per això la fa més competitiva. Veurem al final qui no acaba pujant, però pot ser que inclús que Villarreal o Almeria, el mateix Girona, el mateix Alcorcó, el mateix de la Pana, es tornin a cada segona. Per tant, la segona és digna de ser una primera divisió B, no diria una segona, primera divisió B.